Per primera vegada en la història, l'Associació de Malalts Mentals de Torrent, AFEM, ha estat la promotora de la primera setmana de la salut mental en esta població de l'Horta. Ens hem acostat fins a la Casa de la Dona perquè pensem assistir a la inauguració de l'exposició fotogràfica digital que, amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental, han sabut organitzar amb la col·laboració de l'Ajuntament de Torrent i el Secretariat de Salut Mental de la Comunitat Valenciana. Aquesta exposició resta oberta fins al 30 d'octubre i és per això que els convidem a visitar-la. Si estan disposades, els acompanyem. Esta exposición corresponde a lo que hemos organizado como concurso exposición enmarcado dentro de la primera semana sobre salud mental que celebramos en Torrent. Nosotros decimos que la vida es un lugar para vivir, un lugar para expandir los pulmones, un lugar donde recostar el espíritu, un sitio para abrazar los dones de la naturaleza y dar las gracias por la felicidad de aquel día. Igual que tú, yo deseo que me escuchen y me comprendan. Y como yo, tú también deseas que te escuche y que te comprenda. Igual que tú, yo puedo hacer cosas pequeñas. Como yo, tú puedes hacer pequeñas cosas. ¿Hacemos juntos algo grande? Soy como tú, ahora ya lo sabes. Tenim entre nosaltres a Fàtima Hachan, membre de l'equip tècnic d'AFEM, i a Pepa Tomàs, presidenta de l'associació. Pepa, cal una associació d'aquestes característiques al nostre poble? Sí, era molt necessari. No n'hi ha ninguna i nosaltres som els primers que ho han preparat per a apoyar a les persones malaltes de malaltia mental. Moltes vegades les famílies, quan reben el diagnòstic del familiar, no tenen un suport ni un lloc on recolzar-se i rebre la informació necessària. Així a Torrent el que hi ha és la unitat de salut mental, que es fa una administració farmacològica, però que és el que és el suport a nivell jurídic, social, emocional. Veiem una necessitat el crear l'associació per a donar aquell suport a les persones. Fàtima, com a tècnic, creus que és hora d'organitzar una setmana de la salut mental per a visualitzar aquesta realitat? Per supost, a banda de que és una setmana que no tan sols hauria de ser una setmana a l'any, haurien de ser moltes, el que hem volgut és emmarcar aquesta setmana, la primera setmana de la salut mental a Torrent, dins del Dia Mundial de la Salut Mental que es va celebrar el passat dia 10 d'octubre així a Torrent. Quan es treu al carrer aquesta malaltia mental, la gent comprèn el que passa? Pues moltes vegades no, perquè hi ha un gran desconeixement a l'entorn de lo que és una malaltia mental. Una de les missions principals de la nostra associació és lluitar contra l'estigma i trencar aquestes barreres que la gent es crea a favorir per el desconeixement. Entonces, és principal que la gent conega el que és la malaltia mental i s'apropi a ella, perquè no és algo aïllat, és una qüestió de tots. Quines necessitats té ara mateix AFEM? Doncs mire, nosaltres així a Torrent la principal necessitat que tenim és la creació d'un centre públic que doni atenció a les persones que estan diagnosticades de trastorn mental. La unitat de salut mental de Torrent acull a 9 municipis del voltant i no hi ha ningun tipus de recurs públic per a aquestes persones. Tan sols s'administra a nivell farmacològic des de la unitat de salut mental, però no es fa un treball de rehabilitació psicosocial, ni promoció de l'autonomia, ni de l'entorn comunitari. Entonces, creiem principal la creació d'un recurs públic de qualitat i que no acaben mans privades. Què és el més important que fa falta per atendre la salut mental al nostre poble? Com hem comentat, la creació d'un recurs, el recolzament de les administracions públiques, la conscienciació de la ciutadania en general i apropar la realitat de les persones en pro de la lluita contra l'estigma. Molt bé. ¿Algo que afegir la presidenta? No, el que tu estaves preguntant, si feia falta tindre així una associació de salut mental, molta falta, perquè jo soc mare d'una inferma mental i al principi no trobava res, no tenia on agarrar-me. I per això nosaltres hem format aquesta associació, per poder ajudar als malalts i a les famílies, perquè poden acudir. Quan venen a nosaltres li donem tota la informació que tenim, on poden acudir, quan no, perquè estàs perduda quan te trobes en aquesta malaltia i no saps on acudir.